El conseller Santi Vila inaugura avui la planta de triatge d'Osona i el Ripollès, ubicada al municipi d'Orís. La Generalitat es troba a l'expectativa del funcionament d'aquesta planta i la de Pedreta i Marçà, a l'Alt Empordà, per decidir si cal o no finalment construir la planta de triatge de la Garrotxa. Benvinguts a les notícies. Mentrestant, el Consell Comarcal de la Garrotxa ha decidit personar-se com a part interessada en el contenciós administratiu que l'Ajuntament de Sant Jaume de Llierca ha interposat contra el Pla Especial Urbanístic de la planta garrotxina. Tot l'única cosa que hem fet ha sigut personar-nos davant d'aquest fet, doncs bàsicament per poder estar al corrent de com està la situació en cada moment de tot el procés. És normal, és lògic i entenem que sigui així. El que no entenem, evidentment, és la postura. La diputada del Partit Popular Català, Concepció Baray, creu que Foment aparcarà la construcció de la variant de la Vall de Bianya en atenció a les al·legacions presentades, tot i que ho ha condicionat a que la Generalitat faci els deures per connectar el trànsit de l'A26 a Ripoll per Bracons. El diputat del PSC, Àlex Sáez, ha acusat de la seva banda el diputat de CiU, Jordi Xuclat, de mentir als ciutadans quan diu que és possible transferir els diners de la vall de la variant de Bianya a la variant de les Preses. I aquest matí l'Institut Bosch de la Coma d'Olot ha acollit la fase catalana del concurs de programació informàtica, Programa ME. Enguany hi han estat 20 grups de diferents instituts que fan formació professional a Catalunya, una xifra major a la dels anys anteriors. I també avui ha tingut lloc el primer assaig general del projecte Tots dansen, que es desenvolupa per tercera vegada a Olot i pretén apropar la dansa contemporània als adolescents. Hi participen 177 alumnes de secundària dels instituts Bosch de la Coma, La Garrotxa i també el Centre del Cor de Maria. Comencem les notícies d'Olot Televisió. El conseller de Territori i Sostenibilitat, Santi Vila, inaugura avui a les 5 de la tarda el nou centre de tractament de residus d'Orís, a Osona. De la capacitat de recollida de residus que demostri aquest nou centre i la planta de Pedret i Marçà a l'Alt Empordà, en dependrà que la Generalitat tiri o no endavant la construcció de la planta de triatge de Sant Jaume de Llierca. L'equip de govern municipal del poble garrotxí s'agafa a l'informe de l'Agència de Residus de Catalunya per argumentar que la planta garrotxina no serà necessària. Ho ha dit el programa L'alcalde respon d'Olot Televisió. La planta de triatge d'Orís es troba a les portes de l'abocador del municipi i ha suposat una inversió de 26 milions d'euros. Osona és la comarca de Catalunya amb les millors dades de recollida de deixalles, ja que el 58% de les escombraries es reciclen. Ara, però, la nova planta permetrà separar també el rebuig dels objectes valoritzables i donar-los una segona vida, complint així amb les directrius europees i augmentant el percentatge de reciclatge. El centre de tractament de residus també tractarà la matèria orgànica de la comarca que fins ara es portava al Bages. La Generalitat vol comprovar la capacitat de residus que aquesta planta i la de Pedret i Marçà a l'Alt Empordà poden recollir a les seves instal·lacions. Amb aquestes dades, el govern de la Generalitat podrà decidir si cal construir la planta de triatge de Sant Jaume de Llierca. L'alcalde del municipi, Ferran Puig, s'agafa a l'informe de l'Agència de Residus per argumentar que el centre garrotxí no serà necessari. Amb els informes de l'Agència de Residus sabem que aquesta planta en aquest moment no és necessària. I per tant, si no és necessària, crec que no cal que ens gastem de la butxaca dels ciutadans uns a prop de 34 milions d'euros. Serien millor en altres llocs. I probablement la Generalitat també vol estar una mica a l'espera, malgrat les pressions que sabem que es fan des del territori perquè això tiri endavant, des del territori, en aquest cas vull dir Consell, i probablement influeix també la crisi econòmica. És evident que si ens hem de gastar aquesta quantitat de diners en un context on en tenim pocs, potser haurem de pensar-nos bé, hem de prioritzar, el mateix que els ajuntaments, quan hi ha pocs diners, hem de prioritzar allò que és més necessari, i aquesta no ho és. Si no hi ha una pressió política, tècnicament aquesta planta no s'aguanta per enlloc. Mentrestant, segueix endavant el recurs contenciós administratiu presentat per l'Ajuntament de Sant Jaume de Llierca contra el Pla Especial Urbanístic de la planta de triatge. El govern municipal de Sant Jaume s'oposa a la construcció de la planta en els terrenys escollits pel Consell Comarcal, Can Coma de Baix. Denuncien que s'hagi decidit ocupar un sòl rústic quan molt a prop hi ha sòl industrial disponible en el polígon del municipi.
El Consell Comarcal ha decidit personar-se com a part interessada en el contenciós administratiu que l'Ajuntament de Sant Jaume ha interposat contra el Pla Especial Urbanístic de la planta Garrotxina. Com que hi ha el recurs que va fer l'Ajuntament de Sant Jaume, evidentment el Consell Comarcal, tot l'única cosa que hem fet ha sigut personar-se davant d'aquest fet, doncs bàsicament per poder estar al corrent de com està la situació en cada moment de tot el procés. Sí, entenc que fins i tot té una certa lògica que el Consell decideixi personar-se, malgrat és administració, personar-se com a part interessada i, per tant, poder testimoniar si així es requereix i, en tot cas, poder estar allà. És normal, és lògic i entenem que sigui així. El que no entenem, evidentment, és la postura. És a dir, aquí tots creiem que si hi hagués hagut una voluntat d'acord, segur que si aquesta planta era necessària i al seu moment bé ho semblava, ara ja no, al seu moment ho semblava, haguéssim trobat una ubicació idònia, que tal com es fan totes les plantes de triatge a Catalunya, acostuma a estar a l'interior del polígon i no en un lloc que a més té els problemes geològics, els problemes mediambientals que suposa. El govern municipal considera que hi ha irregularitats en la connectivitat i la permeabilitat dels terrenys i en l'informe de sostenibilitat ambiental. També denuncien que l'Ajuntament es troba en una situació d'indefensió perquè durant el procés de redacció i aprovació del Pla Especial no ha tingut accés a tota la documentació. L'equip de govern del Consell Comarcal de la Garrotxa va comunicar que es personarà en el contenciós interposat per l'Ajuntament de Sant Jaume contra el Pla Especial de la planta de triatge en l'últim ple de la corporació, un ple on el Consell va aprovar per unanimitat la liquidació del pressupost per l'any 2014. El tancament de l'anterior exercici pressupostari ha suposat un superàvit de gairebé 586.000 euros. Una vegada aplicats els ajustos del sistema europeu de comptes, queda un superàvit de 194.000 euros que es deixarà en mans del futur equip de govern que surti de les properes eleccions municipals, disponible aquests diners per fer inversions financerament sostenibles. Aquest curs s'ha tancat amb un superàvit d'uns 585.000 euros, però aquest superàvit, un cop fets els ajustos que ens marca la Unió Europea, ens queden realment efectius per disposar, per fer inversió, a 194.000 euros. I una de les coses que tenim clar com a equip de govern és que hem cregut oportú deixar sobre la taula aquests 194.000 euros perquè el nou equip de govern que surti de les eleccions del 24 de novembre al Consell Comarcal doncs faci el que cregui pertinent, no? Perquè considerem que el que no podem fer aquest moment, dos mesos de les eleccions municipals, és hipotecar les decisions que puguin prendre de cara al futur al Consell Comarcal. La Diputació de Girona també ha tancat el 2014 amb un superàvit, en aquest cas de 5 milions d'euros, que destinarà a inversions financerament sostenibles, com per exemple a desperfectes causats per pluges o a noves tecnologies. Així ho ha aprovat en ple aquest dimarts la Diputació de Girona, que també va donar suport per unanimitat a un conveni de col·laboració per impulsar el servei públic de comunicació local mitjançant la xarxa audiovisual local, conjuntament amb les altres diputacions catalanes. Els quatre ens territorials s'integraran al Consell d'Administració de la xarxa per fer més efectiu el servei de comunicació de proximitat. Les mateixes xarxes, quan controlen els nivells d'audiència, amb tota seguretat que estan pujant, i això és la prova del nou de que doncs, encaixa bé en el territori, doncs, que es pugui donar aquesta informació tan transversal i que arribi tan i tan bé i que les grans cadenes no les poden cobrir. Per tant, és un element molt necessari i molt complementari. La Diputació de Girona també va donar suport ahir a un nou manual elaborat pels comunicòlegs Marc Sureda i Lourdes Torres que pretén facilitar la feina dels ajuntaments petits a l'hora d'afrontar tasques de comunicació. Aquesta eina és el Manual de Comunicació per a Ajuntaments Petits, un llibre de consulta perquè els consistoris millorin la seva relació amb els mitjans. El que es pretén, doncs, senzillament, és això, facilitar tot un seguit d'eines, d'idees, de com generar notícies, de com redactar-les, de com fer-les arribar als mitjans de comunicació, de quina manera fer-les arribar als mitjans de comunicació, i res, tot plegat d'una forma molt i molt planera, pensat precisament per gent que no està avesada a tractar amb els mitjans de comunicació.
La diputada del Partit Popular Català al Congrés, Concepció Barall, creu que Foment aparcarà la construcció de la variant de la Vall de Bianya en atenció a les al·legacions presentades pel territori, tot i que ho ha condicionat a que la Generalitat també faci els deures per connectar el trànsit de l'A26 a Ripoll per Bracons. Ho ha dit el programa Pros i Contres d'Olot Televisió, que poden veure avui en els horaris habituals. La diputada del PP català al Congrés, Concepció Barall, ha dit a Olot Televisió que l'Estat veu lògiques les al·legacions a la variant d'Olot presentades des de la Garrotxa, que demanen que no es faci la variant de la Vall de Bianya perquè el trànsit que passa actualment pel municipi no és el mateix des de la construcció del túnel de Bracons. Jo crec que a curt i mitjà termini es basaran els esforços en fer la variant d'Olot, que és la part de baix, que és la que és més urgent i que més s'ha de fer en col·laboració i en coordinació amb la Generalitat, perquè si no tampoc avançaríem en allò que estem avançant, i que si la part de Bianya s'ha de fer serà més a llarg termini. Jo crec que finalment seran aquestes les decisions que es prenguin, perquè com he dit la proposta es va veure en positiu que es va fer per la part de la Vall de Bianya, i les al·legacions que ha presentat l'Ajuntament de Bianya van en aquest sentit, perquè com et deia ara no es tracta de prendre decisions diferents allò que les al·legacions demanen. Barall, però, ha condicionat l'estimació de Foment a les al·legacions del territori a que totes les administracions facin els deures per fer possible la connexió del trànsit de l'A26 fins a Ripoll per Bracons. Que és una infraestructura que en aquests moments no cal, sempre i quan tothom faci els seus deures, i per tant no només l'Estat sinó també la Generalitat facin aquella part de variant d'Olot que fa falta, perquè saps que hi ha un tram que és de la Generalitat, i per tant aquesta sigui la connexió que donem per aquest tràfic o aquest flux de tràfic, perquè del que es tracta és que aquest tràfic pugui arribar a Ripoll. De la seva banda, el diputat del PSC, Àlex Sáez, ha estat a Olot per anunciar que el seu partit ha presentat a la mesa del Congrés una proposició no de llei en què es demana que se segregui la variant d'Olot i la de Bianya, es comenci a construir la primera i s'aparqui la segona. I que en tot cas es pugui fer un nou estudi informatiu per tal d'analitzar les alternatives que puguin, d'alguna manera, protegir més el territori, protegir la Vall de Bianya. En la seva intervenció, Sáez ha acusat el diputat de CiU, Jordi Xuclà, de mentir als ciutadans quan diu que és possible transferir els diners de la variant de Bianya a la variant de les preses. Jo crec que això és mentir als ciutadans. Està clar que no, de cap manera seria una proposta realitzable, i per tant el que se'ls ha d'exigir a Convergència i Unió, tant al govern de la ciutat com al govern de la Generalitat, és que facin els deures. Girona té un dèficit d'inversió en els pressupostos del govern de l'Estat, que ho reconeixem, però és que Girona té un dèficit en les inversions del govern de la Generalitat. Els responsables de Convergència i Unió el que estan és traient-se les seves responsabilitats del davant. Aquesta comarca ha sortit del cul de sac de comunicacions gràcies sempre a governs de progrés, a governs socialistes a nivell de l'Estat i a nivell de la Generalitat. Va ser el conseller Nadal qui va fer possible desenvolupar el túnel de Bracons amb plenes dificultats econòmiques i també polítiques en el seu moment, i va ser el govern de Zapatero qui va desenvolupar i va tirar endavant l'autovia A26 que ens porta pels túnels de Castellfollit fins a Besalú. El PSC d'Olot ha recordat les peticions que ha fet als estudis informatiu i d'impacte ambiental de la variant projectada per Foment. Demana un pacte de ciutat i de comarca per avançar en la construcció de la variant d'Olot i negociar plegats com una sola força amb totes les administracions. Que s'estudia l'alternativa de fer un túnel per darrere de l'Hostal del Sol, que es mantingui l'entrada per la rotonda de Camp Minguet i que es construeixi un enllaç d'entrada a l'Avinguda Europa per connectar amb el polígon del Pla de Baix. Finalment, demanen que es mantingui l'enllaç Olot Oest al Pla d'en Llunes per donar servei al municipi de Ridaura i als barris de les Planotes, els Pisos Garrotxa, Pla de Dalt i el nou hospital. Ahir al migdia, un accident entre un turisme i una motocicleta va provocar retencions de trànsit durant uns minuts a l'Avinguda Santa Coloma d'Olot. L'incident es va produir quan un turisme provinent de l'Avinguda Perú es va incorporar a l'Avinguda Santa Coloma en direcció al centre, i la motocicleta, que ja estava en aquesta via, va xocar contra el vehicle per la part de darrere. Només la conductora de la motocicleta va resultar ferida i va ser traslladada a l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa, on va ingressar amb diverses contusions lleus i ahir mateix va ser donada d'alta. Diverses dotacions dels Mossos d'Esquadra i la Policia Municipal d'Olot es van desplaçar fins al lloc dels fets per dirigir el trànsit, que es va normalitzar poc després de l'accident. Fem
una pausa. A la tornada els informarem del més destacat de la conferència que el director de gestió de fundacions i associacions, Roger Santiago, va oferir ahir sobre si les entitats no lucratives han de fer l'impost de societats. Els avancem que l'interès de la xerrada va fer que el Casal Maria d'Olot s'omplís de gom a gom. També els parlarem de com ha transcorregut aquest matí la fase catalana del concurs de programació estatal Programa-me, que ha tingut lloc a l'Institut Bosch de la Coma. Fins ara. Durant tot el matí, l'Institut Bosch de la Coma d'Olot ha acollit la fase catalana del concurs de programació informàtica Programa-me. De les 9 del matí fins les 2 del migdia, 20 grups de 3 centres de Catalunya han hagut de resoldre 10 reptes fent els respectius programes informàtics per a cadascun. Per cada solució correcta, rebien un globus, una manera de premiar els estudiants i també incentivar la resta d'equips. En els últims 45 minuts de la prova, es deixen d'entregar globus per mantenir en secret els guanyadors del concurs, que es donaran a conèixer aquesta mateixa tarda. Els tres grups amb millor puntuació seran els que representin Catalunya en la fase estatal. Enguany ha estat el primer cop que l'Institut Bosch de la Coma ha acollit el concurs. Després d'uns quants anys organitzant el concurs, vam decidir que tota la feina que implicava i tot això era moment de passar el relleu a un altre institut. Hi havia l'Institut Bosch de la Coma, que es va estar sempre interessat des del primer any en l'organització, i van decidir doncs, que seria una bona idea anar a rotar la seu i que ja agafessin el testimoni per poder organitzar aquest any i altres anys successius. Anirem fent la roda juntament amb l'altre institut de Terrassa, el Nicolau Copèrnic, i així ens anirem rotant. També és una forma de que el concurs arribi a tot el territori i és un avantatge de que, per exemple, enguany s'han superat el nombre d'inscripcions dels altres anys anteriors, perquè diversificar-lo per tot el territori farà que arribi més gent. Val a dir que el nivell d'algun d'ells és bastant exigent d'algun problema i d'altres són més senzills. La idea és que tots els equips puguin resoldre algun problema, però que no hi hagi cap equip que els acabi resolent tots, no? És a dir, que hi hagi una certa dificultat també en el concurs. El director de gestió de fundacions i associacions SL, Roger Santiago, va oferir ahir una conferència en què va informar de la nova llei relativa a l'impost de societats que afecta les entitats no lucratives. Santiago va explicar, bàsicament, que el Ministeri d'Hisenda ha fet la llei més restrictiva i que la majoria d'entitats hauran d'acabar fent l'impost de societats. Pràcticament tots els representants d'entitats d'Olot i comarca van assistir ahir al vespre a la conferència sobre la nova llei relativa a l'impost de societats que afecta les entitats no lucratives. Tot i que el Ministeri d'Hisenda s'ha retractat i vol aplicar l'impost de societat a les entitats que superin els 50.000 euros de pressupost, el director de gestió de fundacions i associacions societat limitades, Roger Santiago, va explicar ahir que la llei s'ha tornat més restrictiva. Les entitats han de complir dos requisits més a banda dels ingressos anuals per evitar l'impost. Hisenda el que va preveure és, ja que no em fan cas de la norma que jo he fet, el que faré és la màxima restrictiva possible i que tothom en faci aquest impost. Com que suposo que estem en any electoral i llavors el que hem intentat és no fer mal, per intentar buscar el màxim de vots possibles, no quedar com els dolents, entenc que el que hem fet és exactament tornar, tal com estava la llei abans, només canviant el requisit d'un requisit que hi havia de 100.000 euros a 50.000 euros, però realment també veurem la xerrada d'avui que la majoria d'entitats segueixen incomplint els tres requisits i per tant haurien de fer l'impost de societats. Clar, això moltes entitats diran, home, si és com abans, podem seguir com abans. Doncs això ja queda la responsabilitat de cada entitat. Però realment, llei a la mà, la majoria d'entitats que facin una activitat econòmica i per tant que facin algun curs, que venguin algun llibre, que venguin algun CD, que venguin qualsevol cosa o que facin qualsevol servei cobrant, estaran subjectes amb aquest impost de societats. Santiago no ha volgut entrar a valorar si la modificació de la llei és un atac al teixit associatiu d'Olot, però ha donat xifres sobre com afecta a les entitats catalanes. I com que vol recaptar diners, el que farà és posar màximes traves possibles i, curiosament, el teixit associatiu més gran de tot l'estat espanyol és a Catalunya. Diuen que a Catalunya hi ha uns 78.000 associacions i la resta d'estat hi ha les mateixes, amb tota la resta d'estat. No? Qui ho vulgui veure com un atac a Catalunya pot veure-ho perquè potser té raó. Hi ha cadascú, això és un tema polític i jo sóc de números.
Aquest matí ha tingut lloc el primer assaig general de l'espectacle Tots dansen, que es representarà el proper 17 d'abril al Teatre Principal d'Olot. Es tracta d'un projecte del Mercat de les Flors de Barcelona que vol apropar el llenguatge del moviment i la dansa contemporània al públic jove. A Olot hi participen 177 alumnes de secundària dels centres Corda Maria, Bosc de la Coma i La Garrotxa. I avui és la primera vegada que s'han trobat sobre el mateix escenari per lligar les diferents coreografies i danses que intervenen en l'espectacle. El projecte també es desenvolupa a Granollers, Mataró, Sant Cugat i Vilanova i la Geltrú i és el tercer any que Olot hi participa, coordinat enguany per Toni Mira i Gés Pedrosa. Durant els mesos de fred, els refredats i la grip apareixen amb més freqüència i les herbes remeieres poden ser un complement o una alternativa a la medicina convencional. Molts d'aquests remeis casolans formen part de la nostra cultura popular i ara s'estan recuperant a les cases i als comerços. La nostra companya Paula Núñez es troba a la botiga Sanum d'Olot amb l'experta en naturopatia Eva Arjona, que ens farà algunes recomanacions en aquest sentit. No és així, Paula? Doncs sí, Joan Manel, com comentaves, els remers casolans ja no són només cosa d'àvies, sinó que cada vegada hi ha més gent que s'apunta a aquesta moda i cada vegada hi ha més comerços que s'hi especialitzen en aquest tipus de productes. Sobretot ara, que és època de refredats. Avui ens trobem amb l'Eva, o bones, Eva. Hola, bones. Que ens donaràs alguns consells per prevenir-los o curar-los de forma natural, no? Sí, fem diferents barreges i una de les que toca ara per aquesta època, que és tema de refredats i grips, fem una barreja per refredats. Algunes de les herbes les tenim aquí al darrere. Quines herbes porta? Qualsevol de les barreges que recomaneu per refredats? Mira, una de les número ara que preparem és la del refredat, que t'aporta hibiscus, rosa canina, farigola, pi, malva i per augmentar defenses una mica de quinàcia. Però amb totes aquestes herbes segur que es poden fer molts altres remeis per moltes altres coses, no? Com sí, ara? Sí, sí, fem altres barreges com per hipertensió, diurètiques, depuratives, diferents tipus digestives, hi ha infinitat de barreges. Doncs ja veieu que són molts els remeis i les herbes que podem trobar en aquesta botiga al carrer Mulleres 1 d'Olot i tots els consells que podem demanar-li a l'Eva aquí a Sanum. La situació del temps evoluciona cap a uns dies marcats pel temps insegur. Segons el pronòstic del servei meteorolot.com, avui s'esperen força núvols, amb possibilitats que caiguin pluges febles a la tarda. Dijous sembla que gaudirem d'una lleugera millora del temps, amb més estones de sol, tot i que tampoc es descarten plogims al llarg del dia. Les temperatures seguiran baixes perquè el sol tindrà poca presència en les properes hores. El nostre home del temps, Roger Soler, ens ampliarà aquest pronòstic en uns minuts. Repassem ara els titulars del dia al nostre sumari. El conseller Santi Vila inaugura avui la planta de triatge d'Osona i el Ripollès, ubicada al municipi d'Orís. La Generalitat es troba a l'expectativa del funcionament d'aquesta planta i la de Pedret i Marzà a l'Empordà per decidir si cal o no construir la planta de triatge de la Garrotxa. Mentrestant, el Consell Comarcal ha decidit personar-se com a part interessada en el contenciós administratiu que l'Ajuntament de Sant Jaume ha interposat contra el Pla Especial Urbanístic de la planta garrotxina. La diputada del Partit Popular Català, Concepció Barai, creu que Foment aparcarà la construcció de la variant de la Vall de Bianya en atenció a les al·legacions presentades, tot i que ho ha condicionat a que la Generalitat faci els deures per connectar el trànsit de l'A26 a Ripoll per Bracons. El diputat del PSC, Àlex Saed, ha acusat el diputat de CiU, Jordi Xuclà, de mentir als ciutadans quan diu que és possible transferir els diners de la variant de Bianya a la variant de les Preses. Aquest matí, l'Institut Bosc de la Coma ha acollit la fase catalana del concurs de programació informàtica Programa-me. Enguany hi han participat 20 grups de diferents instituts, una xifra major a la dels anys anteriors gràcies a la mobilitat que han donat al concurs celebrant-lo en una altra regió de Catalunya. Avui ha tingut lloc el primer assaig general del projecte Tots dansen, que es desenvolupa per tercera vegada a Olot i pretén apropar la dansa contemporània als adolescents. Hi participen 177 alumnes de secundària dels instituts Bosc de la Coma, La Garrotxa i Corda Maria. Ho deixem aquí. A través del web, el Facebook i el Twitter d'Olot Televisió poden estar al corrent de les notícies d'última hora que afecten a La Garrotxa. Seguim informant-los de l'actualitat més pròxima. Adéu-siau.
Hola, què tal? Molt bon dimecres. Jornada marcada per aquesta nuvolositat bastant abundant a tota la comarca. Fotografia que ens capta amb Melcior Badosa des de la plana d'Olot. I és que tenim una bossa d'aire fred i una pertorbació al sud-oest de la península Ibèrica que a nosaltres ens injecta la part davantera, que està carregada d'humitat a les capes baixes troposfèriques i, per tant, es condensa la massa d'aire perquè agafa tot el recorregut marítim del Mediterrani i, per tant, és una massa d'aire molt condensable, molt saturada d'aquesta humitat. Els núvols han de continuar. Els pròxims dies veurem si es poden obrir clarianes. De fet, anem entrant pronòstic meteorològic en el mapa de símbols d'aquest dijous. Efectivament, es poden obrir algunes clarianes, però sense fer net del tot. No ens en refiem. Encara estarem dins de la influència de la massa de nuvolositat, però estarà més trencada i això es traduirà que els núvols seran menys compactes que no pas aquest dimecres. Per tant, l'evolució és que s'obrin una mica, es trenquin o s'esqueixi una mica la nuvolositat. Insistim, sense fer sol, tindrem un ambient variable, mig-mig, estones més tapat, estones més clarianes, però la possibilitat de clarianes és més alta que no pas aquest dimecres. I sobretot s'anirà aclarint, creiem, per la banda del Fluvià, perquè la massa de núvols farà un moviment en sentit sud-oest, per tant anirà baixant de latitud i per tant també s'aniran obrint clarianes amb el seu moviment, amb la seva trajectòria. Les temperatures mínimes baixaran i les màximes pujaran, per tant tindrem més amplitud tèrmica, més diferència entre les temperatures nocturnes i les temperatures diurnes. La nit al voltant dels 4-6 graus, sense glaçades en principi, les temperatures màximes entre els 14 i els 17 graus. Notarem una mica més de bonança al migdia, un ambient més agradable que no pas avui. A l'obrir-se clarianes podrà entrar més insolació, més radiació solar. La resta de comarques de Girona, també dijous, un intent d'obrir-se clarianes, especialment com més a l'est. En canvi, núvols una mica més abundants a l'oest i al sud-oest, especialment a la comarca d'Osona. El cel pot estar tapat més estona o els núvols compactes poden tenir més recorregut temporal. En canvi, com dèiem, s'aniran obrint clarianes, escletxes de sol, cap a la Costa Brava i cap a l'est de la demarcació gironina. Temperatures mínimes una mica més baixes, les màximes una mica més altes. L'avanç de pronòstic, irregularitat, incertesa i variabilitat els pròxims dies. Divendres, ambient mig rúfol, veurem si estarà tapat del tot o només variable, això encara no ho podem saber perquè hem de seguir dia a dia l'evolució d'aquest cargol de nuvolositat en funció d'on s'acabi col·locant el nucli de les baixes pressions, doncs podrem tenir més o menys nuvolositat. Dissabte arriba una llengua d'aire fred a últimes hores que podrà activar alguns ruixats, alguna tempesta, baixaran les temperatures, el cap de setmana farà més fred, però continuarem parlant d'aquest ambient variable. Diumenge encara podria caure alguna gotellada, algun ruixat. Ho anirem veient al llarg de les pròximes edicions. Fotografies que resumeixen el temps d'aquest dimecres. Núvols compactes, boires enganxades a les muntanyes, per tant, nuvolositat caòtica a tots els nivells. Fotografies que ens capten la Mònica Oriol des de la Mare de Déu del Món. Són precioses i resumeixen perfectament el temps d'aquesta jornada. Demà es poden obrir algunes clarianes. Ahir també en vam tenir. Per tant, és un cel molt canviant que es pot repetir. Fotografia que ens capta amb el Melcior Badosa des de Santa Magdalena. Aquesta nuvolositat variable que continua eclosionant, que ens capta des de Batet de la Serra. Ahir la tarda a Sant Jaume de Llierca hi va ploure. Quantitats inferiors al litre per metre quadrat. Ruixats que van deixar fins a 2 litres a Bianya i a l'Alta Garrotxa de cara al vespre. Més fotografies que ens capta també amb Melcior Badosa. Ens desplacem encara més amunt, cap a Oix, núvols bastant abundants. Demà es poden obrir algunes tímides clarianes en aquest sector. Una altra fotografia que ens capta amb Manel Serra des d'Olot, aquest ambient canviant, aquest el cel contrastat en funció del moment, estones més carregat, estones amenaçador, estones amb intents d'obertura de clarianes, des de Benavent aquesta imatge ens enviava, i l'última imatge, malgrat aquesta nuvolositat, com veuen, sempre acaba sortint el sol. Fotografia que ens capta la Gemma Viurrun des de les preses. Aquí ho deixem, gràcies per ser-hi, per deixar-nos-hi ser fins demà.